Hola, avui us vull parlar de la teràpia de polaritat. La teràpia de polaritat és una teràpia creada per un metge americà que ell el que va veure precisament és el tema de les polaritats. Nosaltres sabem que una cèl·lula té un positiu, negatiu i neutre, l'electron, el positron i el neutron. Igual que una cèl·lula ho té, també diversos teixits també tenen, formats per cèl·lules, tenen el positiu, el negatiu i el neutre. Diversos teixits formen un òrgan, diversos òrgans formen un sistema i diversos sistemes formen una persona. Per tant, les persones tenim moltes polaritats dintre del nostre cos. I moltes vegades, quan emmalaltim, és precisament perquè hi ha un desequilibri en aquestes polaritats. Aquesta teràpia ens ajuda a buscar aquest equilibri, a tornar a estar en equilibri, que vol dir que llavors estem sans. Per tant, si veus que això t'agrada o que pot anar-te bé per alguna cosa que tu tens, pots venir i demanar informació. T'explicarem, mirarem si per tu aquesta teràpia et va bé, et pot funcionar i estarem encantats. Truca i et donarem tota la informació possible. Vinga, fins aviat.